Hey, salut. Estic segura que ara ja sabríeu dir de memòria els dies de la setmana romanès, veritat? Abans de començar a utilitzar-los en algunes frases, crec que ens vindria molt bé conèixer alguns adverbis temporals. Avui és estes o asi. Demà és mine. Ahir es diu hier. Ara és acum. Després és apoi o dupa. I per últim, més tard és mai târziu. Pel que fa a les parts del dia, ens interessarà saber que dia és zi, matí és dimineață, migdia es diu amiază, vesprada és după amiază, vespre és seara, nit és noapte i per últim, mitjanit és miezul nopții. Què vos sembla si ara que sabem els noms dels dies de la setmana i dels mesos i també coneixem els números, tractem d'utilitzar-los tots junts? Podríem provar a fer algunes frases amb el verb afí. Per exemple, acum este amiază, és a dir, ara és migdia. Azi este 25 decembrie. Avui és el 25 de desembre. Azi este 12 martie 2021. Avui és 12 de març del 2021. Si vos fixeu, en aquesta darrera frase hem fet servir un adverbi temporal, un dia de la setmana, una data concreta i un any. Amb tot el vocabulari que heu après fins ara, estic segura que podreu fer altres frases com aquesta amb més combinacions i sense molta dificultat. Animeu-vos a provar! La setmana passada també vam parlar de com podíem preguntar per l'hora. Us recordeu? Cât e ceasul? A aquesta pregunta podíem contestar amb la tercera persona del singular del verb afí, és a dir, e o este, més l'hora que siga. Per exemple, ye horas eche o yeste horas eche. Si foren les 10 en punt, podríem dir tant yeste horas eche com yeste horas eche fix. Si foren les 10 i 5 minuts, diríem yeste horas eche si 5 minute. Si foren les 10 i quart, diríem yeste horas eche si un sfert. Si foren les 10 i mitja, diríem este hora 10 și jumătate. I si foren les 10 menys quart, diríem este hora 10 fără un sfert. Una cosa més de la qual vull parlar-vos avui són les estacions de l'any. En romanès, any es diu an en singular i any en plural. Un an, doi any. Les estacions es diuen anotimpuri, en singular anotimp. La primavera és primovara, l'estiu vara, la tardor toamna i l'hivern iarna. L'últim aspecte que tractarem avui és el dels colors. Crec que aquest tema realment té més complexitat que la que solem pensar, ja que molt sovint les seves denominacions, connotacions i fins i tot simbolismes poden variar segons cada cultura. I a més, hi ha tantes combinacions i varietats de colors que no es resultaria gens fàcil conèixer tots els seus noms i encara menys en altres llengües. Per tant, avui ens centrarem en els colors més bàsics i comuns. El color roig és roxo o roxie en femení. El blau és albastro o albastra. El groc és galben o galbena. El verd és verde. El taronja és portocaliu o portocalien. El morat és mauv o mauve. El rosa és ros o rosa. El marró és marró. El blanc és alb o
albă. El negre es negru o neagră. Y el gris es gri. Crec que ara ja teniu suficient vocabulari per repassar, però si en voleu aprendre un poc més, ens veiem la setmana que ve. La revedere!